Fer servir els pronoms febles correctament és responsabilitat de tots. Els pronoms febles són una espècie en perill d'extinció, com les balenes o els botans d'unió. Si no en fem un bon ús, haurem de dedicar-los la pròxima marató de TV3. Fer servir expressions com «tinc que dir-lis» o «és ho que n'hi ha» pot crear lesions a l'oïda. I quan es combinen amb expressions forçades com «els Nadals», «la nit bona» o «no m'emputxis», es moren 30.000 gatets de cop. El 012 t'explicaran com detectar quan no fas servir els pronoms febles correctament. Si cada cop cobres la boca, un lingüista es llença per la finestra. Si estàs escrivint i explota l'ordinador. O si fas servir expressions com aquesta... Té, porta els ulls en l'ús. És que estàs fent servir els pronoms febles per sobre de les teves possibilitats. Si tens algun dubte, truca al 012. És a dir, truca-nos l'ús i... 012. La Generalitat al teu costat.